Ja són aquí. La Natàlia, sempre tan fresca, desperta una alegria, un flors i violes per ella. Hola, tieta, com estàs? I el Pau, pobre, quin any ha tingut amb la botiga tancada. Una copeta de nit de lluna i que no hi pensi. Ai, la Núria, sempre serà la petita de casa. Un terrat fresquer. Bon Nadal, Roser. I la Rita, complexa i delicada. Un dent de lleó. L'Eduard, intel·ligent i atrevit. L'Arla qui fa molt per ell. Hola, família, bon Nadal. I per mi, avui és un dia per celebrar. Una copa de vida. Ah, i no ens oblidem de morir el regal de l'àvia. Vinga, Pau, anima't. Ah, un brindis.